Per fer un fricandó amb bolets, salpebrem la carn, l'enfarinem i la fregim lleugerament. Enrossim l'all i la ceba. Coem el tomàquet amb un pessic de sal. Reguem amb el conyac i deixem reduir abans d'afegir-hi els bolets. Hi posem la carn que repartim amb compte. Cobrim amb aigua, la fulla de llorer i deixem coure. Mentrestant, preparem la picada que afegirem a la cassola els últims 5 minuts. Deixeu-lo reposar abans de servir.